Piqué, sóc el director del Departament de Persones del Grup Bonpreu. Les posicions de llocs de treball que tenim vacants actualment són per gerent d'establiment, és a dir, la persona responsable d'un supermercat o hipermercat. Actualment hi ha 11 posicions, 11 vacants. Després tenim la posició de cap de secció, persona que porta una secció, com pot ser la fleca, la fruita, la carnisseria, la xarcuteria. Aquí actualment hi ha 67 vacants. I després trobaríem doncs, ja els professionals propis d'un supermercat que estan a les diferents seccions, i aquí actualment hi deuen haver unes vacants de l'ordre entre 50 i 60 posicions. Els requisits que demanem a tota persona que es vulgui incorporar a Grup Bonpreu, primer de tot és que tingui una clara orientació al client. En segon, doncs, perfils doncs, de gent doncs, que han treballat amb seccions doncs, de producte fresc o bé similars. I després un tercer requisit doncs, important és que aquestes persones tinguin una formació de cicles formatius, superior, mig del comerç o bé també estudis universitaris. La forma per accedir a les ofertes que tenim publicades actualment és mitjançant la nostra pàgina web www.bonpreu.cat/treball. Aquí es troben totes les ofertes de treball dels diferents perfils que busquem, classificades per lloc de treball i també per zona geogràfica.